El Parlament ha aprovat per unanimitat, excepte en alguns articles, la llei del sector públic, una norma que servirà per exercir un major control a les empreses públiques. El Partit Popular ha donat suport al text, però s'ha quedat tot sol en la defensa de quatre esmenes. Aquesta presidència proclama aprovada la llei del sector públic instrumental de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Així ja ha quedat aprovada la llei del sector públic. L'acord ha estat unànime, a excepció de tres articles on el Partit Popular ja ha votat en contra per mantenir-hi esmenes. La norma afecta els organismes autònoms, els ens públics i els consorcis. S'exercirà més control i transparència amb més de la meitat de la inversió pública de les illes. El PP ha encetat un debat sobre la conveniència de limitar els càrrecs de confiança que no ha agradat als socis del govern. En aquest debat, allò que no sé de cap de les maneres és que mos vengui a donar lliçons. I això per una raó molt concreta, perquè crec que no té credibilitat per donar mona. El primer govern d'esta comunitat autònoma que ha tenido consellers imputats a estar que d'autor soporte el senyor Xisco Antic. Veremos cuando el amigo del Netol pase el trapo a esta legislatura y veremos lo que sale entonces. Però, desde luego, no pinta bien la orina, ¿eh? La orina no pinta bien. El portaveu d'Unió Mallorquina, Josep Melià, creu que a la llei s'han introduït algunes esmenes que alerten del risc que les empreses públiques es converteixin en una administració normal. Tot i això, creu que políticament era necessari el consens unànim de tots els partits. El president del govern, Francesc Antic, s'ha mostrat satisfet pel fet d'haver aconseguit un alt nivell d'acord en l'aprovació d'aquesta llei. Una llei que veníem empenyent des de feia molt de temps i per tant que hi hagi aquest gran consens que hi ha hagut demostra la sensibilitat de les forces polítiques en la idea d'intentar posar ordre dins el funcionament del sector públic, no? Una llei que ha de permetre molt més controls i a la vegada també molta més transparència a l'hora de funcionar un sector que hem vist que efectivament en el passat ha tingut molt de problemes.